Demanaríem que el nostre grup municipal pogués tenir un despatx en condicions que el van començar a demanar fa 4 anys, i a veure si ara en aquest mandat, doncs, pels 5 regidors que tenim un despatx com cal. El disposar de despatxos pels grups municipals dependrà d'inversió, així de clar, és a dir, aquests despatxos en aquest moment no existeixen en l'Ajuntament, s'han de fer, i en tot cas quan arribi el moment i ho tinguem ben comptat els hi proposarem si estan d'acord amb aquesta despesa i la podem executar, i és l'única manera que tenim de proporcionar despatxos. Hem crescut amb nombre de grups, l'Ajuntament va creixent en personal, tenim un Ajuntament que des dels anys 80 funciona amb els espais que té i no hi ha altra manera de fer-ho. Els hi portarem la solució, els hi proposarem el com l'afrontem econòmicament, i llavors, doncs, si tenim el seu vistiplau per tirar endavant aquesta obra, doncs la podrem executar.